Em vaig criar a la comarca. Té un ventall de carreteres molt ampli, per la vessant de Prats, per la vessant de Sant Bartomeu o del Montseny, que allà doncs, tens un món de carreteres poc transitades, dures, amb exigències, si tu vols, i que per tant és un territori ideal per la pràctica del ciclisme. Osòning.